Avui de matí s'han obert per primer pic les portes del Palau de Marivent perquè tothom pugui visitar-ne els jardins. Allà es troba Guillermo Gueà. Guillermo, bon dia. Qui s'hi ha acostat ja avui? Hola, bon dia. De moment, 500 persones, entre residents i turistes, han pogut accedir als jardins des de les 9 del matí. No s'han format cues, l'entrada ha estat àgil, no s'està demanant el control de seguretat ni DNI ni cap altre tipus de documentació. Sí que s'ha establert un màxim, un límit de 300 persones com a màxim visitant aquests jardins de Marivent a la vegada, però no ha estat necessari fer esperar ningú a la porta. I entre els visitants amb els quals nosaltres hem pogut parlar, hi ha divisió d'opinions. Uns diuen que els ha agradat molt aquesta visita i d'altres bastant, sobretot els espanyols i els residents. Diuen que estan una mica decebuts perquè s'esperaven uns jardins més grans i també poder veure el Palau. A les 9 en punt s'han obert les portes de Marivent i ha entrat públic. Entre els primers, els veïnats que duien molt endarrer a visitar els jardins. Todo muy bonito, tranquila, todo. Yo vivo aquí. Tenía una curiosidad muy grande de entrar, porque desde mi casa veo y me ha encantado. Está en un lugar muy precioso. Les facilitats per accedir, fins i tot han sorprès la gent. I fins i tot a la porta li he dit a aquell senyor, he de firmar el lloc, vols el carnet d'identitat? Me diu, no, passa i disfruta. Dic, pues gracias. De hecho, creíamos que no íbamos a pasar porque habría una cola inmensa y nos ha sido muy fácil. A poc ha anat augmentant el nombre de visitants, molt d'ells turistes que han aprofitat la vinentesa. També admiradors de Miró que fotografiaven les escultures. Quiero hacer, dijéramos, de todas las esculturas de Miró, porque viví en Mont-roig del Campo, donde nació. Després de la visita hi ha hagut elogis. Me encanta lo que es toda la botánica y todos los árboles típicos o etnológicos de aquí. Están muy cuidados. Y hace ilusión pues poder venir a ver los jardines de la familia real y por donde se mueve toda la gente cuando vengan las autoridades de otros países. També alguna decepció. Sí, teníamos idea de que sí, que a lo mejor se podía llegar un poquito más cerca. Muy bonito. Creí que era más trozo. Pues así lo digo. A partir d'avui es vol fer comprovaró, perquè els jardins obriran cada dia fins l'1 de juliol, quan comença el parèntesi estival de Marivent.